Hola a tots i benvinguts a la sèrie que tractarà i analitzarà la història constitucional espanyola. Durant el següent vídeo comentarem la Carta Constitucional que trenca de manera definitiva amb l'antic règim, a saber la Constitució de 1837. A grans trets, s'hi tracta de la Constitució que trenca de manera definitiva, frontal i irreversible amb els motllets jurídics de l'antic règim. De fet, la corona, encarnada en la figura de la regent Maria Cristina, es veia forçada, tal com veurem més endavant, a acceptar una Constitució que establirà un espai on convergiren els interessos de les diferents faccions liberals i a la recerca de la creació d'una monarquia constitucional que fera encaixar en aquest trencaclosques la seva figura i la de la seva filla, la futura Isabel II. Pel que fa al context nacional, cal tindre en compte que el text s'emmarca en allò titllat per la historiografia com la ruptura liberal entre el 1836 i 1840, la darrera part de la regència de Maria Cristina. El 14 de setembre de 1835 pujava Mendizábal al poder i s'esvaïa l'obra de l'Estatut. En aquest procés tingueren molt a veure les juntes territorials els estius de 1835 i 1836 i les revoltes organitzades al voltant d'aquestes veu del pueblo liberal, segons Ángel Bahamonde. Els successos de la Granja i la tornada de la Constitució de 1812 iniciaren una ampliació del contingut liberal que passà a tindre uns tints populars. En suma, una agitació política provocada pels missatges polítics, la importància de la milícia nacional i l'efecte multiplicador de la premsa. Amb tot, Mendizábal no representava únicament la forma progressista d'entendre el liberalisme espanyol, sinó que resulta ser una figura emblemàtica de la nova fornada d'homes de negocis que es consolidaren durant aquest lapse de temps. Amb grans assoliments i negocis a la borsa de Londres, aquest pot considerar-se com un tècnic que, a partir de la seva base ideològica liberal, intenta reorganitzar i modernitzar l'Estat. Allò més ressenyable, a grans trets del curt mandat d'aquest, radica en reunir el major nombre de recursos que pogueren armar un exèrcit de garanties amb la finalitat d'acabar amb la guerra carlista. Per dur endavant aquesta tasca, proposà la desamortització de béns de monestirs i convents en un intent triple de modernització de l'Estat, on la major part d'Europa ja s'havia produït. Tindre més terres sotmeses a l'impost, obtindre beneficis amb la venda de terres per pagar el deute de l'Estat, i l'abastiment de l'exèrcit en plena guerra civil i amb cert acuitament de les tropes reials front a uns carlins que arribaren àdhuc a les portes de Madrid. Les revolucionaris que Mendizábal intenta implantar no foren ben acollides pels diferents estaments, on l'element clau fou realitzar una sèrie de canvis a la cúpula de l'exèrcit, com també reformar la llei electoral. El mandatari, darrerament, es veia obligat a dimitir el 13 de maig de 1836. Així doncs, el 15 d'agost de 1836 i després dels distints alçaments dels sergents que obligaren a la Granja a signar la Constitució de 1812 a Maria Cristina, pujava al poder el 12anyista Calatrava. Significa el trencament liberal de manera definitiva en els dos blocs que s'alternaren en allò que quedava de segle, progressistes i moderats. Entre els mesos d'agost dels anys 1836 i 1837 s'organitza l'Estat liberal i s'elabora l'obra que ens ocupa. A propòsit del context internacional, val a dir que el text s'enquadra en l'esdeveniment històric del segle XIX denominat com les revolucions liberals, concretament les de 1820, 1830 i 1848. Així mateix, durant la dècada dels 30, França, Bèlgica, Polònia o fins i tot alguns lànders germànics protagonitzaren alçaments i insurreccions contra les monarquies autoritàries sorgides del Congrés de Viena de 1815. De fet, aquestes sublevacions de caràcter burgès amb la complicitat del que ja hem vist adés, el poble liberal, il·luminaren textos constitucionals com aquest, amb els quals Corona i Parlament compartien sobirania consolidant estructures de caire liberal i liberalitzant l'economia en favor de sectors econòmics industrials emergents. Així mateix, cal esmentar alguns dels principals artífexs i protagonistes del text. D'entrada, ressenyem la figura més emblemàtica del moment, a saber, José María Calatrava. A propòsit, aquest 12anyista simbolitzava el trencament liberal amb una llarga trajectòria política, des dels seus inicis com a combatent en la Guerra de la Independència i representant d'Extremadura a Cadis, fins al seu posterior exili per dues vegades i l'experiència a les Corts i el govern durant el trienni.
Sens dubte, l'actuació del govern que presidí gira al voltant de tres grans eixos. En primera instància, l'organització de l'Estat sota les premisses de 1812, després, la reorientació de polítiques com ara la militar o hisendística i, a més, la convocatòria d'unes corts legislatives que elaboren el text del 1837. Per aquest darrer afer, Calatrava compta amb una comissió presidida per Agustín de Argüelles i Santiago Olózaga com a secretari i principal valedor del text, juntament amb altres diputats de la talla de Joaquim Maria Ferrer, diputat durant el trienni i coneixedor del liberalisme britànic i francès, i Antonio González i Vicente Sancho, ambdós també diputats durant l'experiència liberal dels 20. Quant a la natura del text, promulgat el 18 de juliol del 1837, ens referim a aquest entorn a dos vessants. Per un costat, formalment el text està compost per un preàmbul i 13 títols desenvolupats en 77 articles, a banda de 2 títols addicionals, i l'extensió, per tant, d'aquesta dista molt de la gaditana. Per un altre costat, la naturalesa filosòfica d'aquesta Carta Magna respon a un disseny de sobirania compartida en el qual Corona i Parlament fixen unes regles que permeten la interacció d'ambdues institucions en el nou engranatge polític liberal. Darrerament cal fer referència als títols i articles més ressenyables de la Carta. El títol primer, articles 1 al 11, de los espanyoles, sistematitza i ordena els drets individuals dels espanyols, consagrant, per exemple, la llibertat d'expressió sense prèvia censura. El títol segon, articles 12-13 de les Corts, estableix que el que ja esmentaven anteriorment, el concepte de sobirania compartida, entès com la participació política de Corts i Corona, amb una sèrie de preceptes, sobretot el fet que la capacitat legislativa residia a les Corts, la reina només sancionava i promulgava, malgrat que la Corona posseix vet absolut de lleis. El títol tercer, articles 14 al 20 del Senado, no podia ser dissolt per part de la monarquia, no així el Congrés dels Diputats, el que consolidava el sistema bicameral a Espanya. El nombre de senadors era igual a les 3/5 parts dels diputats i nomenats pel rei en la llista triple a proposta dels electors que en cada província triaven els diputats al Congrés. L'elecció i el nomenament eren barrejats amb aquest sistema. Altrament, el seu caràcter elitista i nobiliari, el del Senat, s'allunyava molt del que després serà amb el text de 1845. El patrimoni per ser senador era una clara delimitació que atorgava a aquesta cambra una naturalesa molt més conservadora. El títol 4, articles 21 al 25 del Congreso de los Diputados, el Congrés estava compost per un diputat cada 50.000 habitants, segons l'article 21, i per sufragi directe i censatari, tal com apunta el 22. Altres articles que cal tindre en compte són l'article 44, el de la inviolabilitat del rei i la responsabilitat dels ministres davant d'aquest, l'article 46, a través del qual la monarquia podia nomenar i separar lliurement aquests ministres, els articles 69-70, que senyalaven el mètode electiu de diputacions i ajuntaments, o l'article 77, que institucionalitzava la milícia nacional. Per cloure amb aquest apartat, hem de fer referència a un fet significatiu respecte a les colònies espanyoles d'ultramar, a saber Cuba, Puerto Rico i Filipines. La Constitució no mai aborda aquesta qüestió i, a tal efecte, atorgà a les províncies espanyoles d'Amèrica unes lleis especials que en la pràctica es regien sota la comandància d'un capità general, és a dir, continuaren sota un mandat al més pur estil virreinal amb una elit que econòmicament explotava els territoris, com ara el negoci del sucre a Cuba, que allargà el treball esclau fins a gairebé els 80 d'aquesta centúria. En definitiva, aquest afer suposa que la concepció de l'estat liberal girara entorn a un eix de vocació centralista front a visions de tall federal que més endavant apareixeran i que s'han perllongat d'ençà fins a l'actualitat. Comptat i debatut, un text a mitjan camí entre la Constitució de Cadis i l'Estatut Reial, és a dir, assistim a l'intent de fusionar el liberalisme imperant amb la corona. Endemés, el text mantingué la vocació d'unió de les diferents famílies liberals en un procés de consolidació irreversible de noves estructures d'estat sota els paràmetres de liberalisme amb dosis de participació monàrquica en el procés polític. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.